Si Compromís hem vingut a la política i estem al govern és per aconseguir aquestes coses. Jo estic molt satisfeta perquè tot el treball que s'està fent de tots els nostres alcaldes, regidors, tot el treball que ha fet tota la militància del valencianisme polític des de sempre, ara que tenim l'oportunitat de canviar les coses des de dins i de que tot el món veja que realment hi ha fidelitat a la terra, hi s'estima per la cultura pròpia, per la llengua, per les tradicions, pel poble, doncs acaba materialitzant-se en dies històrics com avui, en els que tenim ja aprovada la llei de l'horta i que efectivament aquest és només un primer pas de molts altres que donarem per a protegir l'espai de l'horta, per a permetre que es pugui viure, que la gent pugui viure de l'horta, que els llauradors i les llauradores puguen continuar guanyant-se la vida en aquest espai, que també és un xicotet pulmó per a València i per a tots nosaltres i bueno, hem vingut per a fer aquestes coses i continuarem treballant fins al final.